Segons l'OMS, 430 milions de persones tenen pèrdua auditiva. Hi ha investigacions que apunten que un terç de la població adolescent que escolta música i assisteix a discoteques està en risc de patir sordesa. Parlem amb la doctora Marta Sandoval, metge especialitzada en otorrinolaringologia, de l'Hospital Clínic de Barcelona. La hipocúsia és una pèrdua del sentit de l'audició. La gent que hi sent menys del que és habitual, que és dintre dels 20 decibels, fins a 20 decibels és el que es considera una normoient. Quan l'audició està per sobre d'aquests 20 decibels és quan es considera una hipocúsia. La hipocúsia té dues diferents causes. Pot ser una hipocúsia transmissiva, és a dir, que hi ha un problema pel so que no arriba fins a l'oïda interna, i això se li diu una hipocúsia transmissiva o de conducció, que són les típics, si tinc un tap de cera, si tinc una perforació timpànica, una otitis mitjana, un problema a la cadena dels ossets, això em donarà una hipocúsia d'aquest tipus transmissiu. I després hi ha un altre tipus d'hipocúsia, que és la hipocúsia neurosensorial, que és la hipocúsia del nervi, que és quan el pacient té bé el conducte, el timpà, la cadena d'ossets, però el problema es troba a nivell de la còclea, a nivell de l'oïda interna, a nivell del cargol. Estar sotmès a un soroll molt intens pot provocar una pèrdua d'audició. Moltes vegades no ve directament relacionat amb la dosis, amb l'efecte que tindrà. És a dir, si jo escolto molt poc música molt alta, no em passarà res perquè és poc temps. No, perquè això depèn una mica de la varietat individual. Per tant, no és recomanable sorolls molt intensos, ni curts, ni llargs períodes, perquè això poden afectar l'audició. El que és més important és el volum. El volum és el que determina. Fins i tot actualment hi ha auriculars de via òssia, no sé si els heu sentit, d'aquests que es posen aquí. Aquests estimulen directament el nervi de l'audició. Aquests també poden provocar un traumatisme acústic. El soroll és precisament un dels trets que caracteritzen a les ciutats actuals. Com impacta això a la nostra salut auditiva? Quines són les senyals d'alarma que indiquen fatiga en els infants? En principi, el soroll normal que se sent en una ciutat, que no hi sigui un soroll molt intens, és al voltant dels 60-80 decibels, que això és lo normal. Quan passa un camió molt fort o una moto molt forta al nostre costat pot augmentar fins a 90 o 100 decibels, que això ja entraria dintre del rang de més perillós. Aleshores, en una ciutat sempre hi ha soroll, evidentment, i això és una contaminació acústica que no té per què empitjorar-nos l'audició, perquè són els sons normals. Igual que els éssers vius, el sentit de l'oïda segueix un cicle vital que es pot veure afectat per pràctiques auditives insegures, especialment en la infància. Com podem cuidar d'ell? El nen, un nadó, quan neix, ja té pràcticament totalment desenvolupat el sistema auditiu. Tota la via auditiva està desenvolupada, de fet es fa un cribatge neonatal que ja es pot detectar si hi ha una sordesa en el moment del naixement. El desenvolupament dels ossets sí que acaba de fer-se una miqueta més gran amb els 3, 4, 5 primers anys de vida i des del naixement fins als 20 anys és quan hi ha el màxim d'intell d'audició en la nostra vida. A partir dels 20 anys es comencen a perdre freqüències, altes freqüències, que són molt altes freqüències, com 35.000 Hz, que són sorolls d'aquests que pràcticament només senten els gossos. I doncs a partir dels 20 anys ja els adults ja no sentim aquests sorolls de tan altes freqüències. Un altre punt d'inflexió important serà a partir dels 50 anys. A partir dels 50 anys també comencem aquesta pèrdua en aguts que es comença a veure a partir dels 20 anys amb molt altes freqüències, això va progressant i normalment aproximadament allà als 50 anys comença el que es diu la presbiacúsia. La presbiacúsia és un deteriorament d'aquestes freqüències agudes, les freqüències altes, que de 35.000 van baixant 30, 25, 20, 10.000 Hz i llavors a partir dels 50 anys comencem a veure aquests 8.000, 6.000, 4.000 Hz que van perdent l'audició. Aquest és el deteriorament normal, diguem-ne, una mica per l'edat. La gent gran comença a perdre una miqueta d'audició. I llavors, aquesta pèrdua d'audició pot ser individual per cada pacient. Hi ha senyors que tenen 70 anys i tenen una audició estupenda i hi ha persones que en tenen 55 i tenen una pèrdua molt important. Per tant, depèn de moltes altres patologies que puguis tenir. Escoltem música amb auriculars diverses vegades al dia, assistim a concerts, ens exposem contínuament al bullici de les ciutats, anem a discoteques i clubs on el so de la música normalment és massa elevat. Ser conscient de l'estil de vida que portem i plantejar-nos altres rutines i hàbits és el primer pas per a una salut auditiva sana per a nosaltres i els nostres fills.